La cooperativa La Fageda, empresa de la Garrotxa que dona feina a 300 persones, de les quals més de la meitat pateixen un trastorn o discapacitat mental, està especialitzada en la comercialització de iogurts, gelats i melmelades. Utilitzant els recursos naturals de la seva granja i hort, treballen sent respectuosos amb l'entorn i els seus treballadors. Dins aquesta filosofia, acaben de millorar un dels seus productes, concretament el desnatat de llimona, aportant-hi un edulcorant natural que en millora el sabor i manté totes les propietats. Àngel Burgos ens ha explicat el motiu principal per al qual han apostat per aquest canvi. En principi, una mica el que té La Fageda és que té una comunicació molt directa amb els consumidors i fruit una mica de les consultes, de la demanda del públic, es veure la necessitat de canviar un edulcorant que fos més natural. I en aquest cas l'estriat ha sigut l'estèvia, que és l'extracte de la planta estèvia. En principi el iogurt és exacte, és el mateix, l'únic que canviem l'edulcorant antic per el nou que és més natural. I en principi és idèntic, amb una miqueta més de frescor pel tipus d'edulcorant que té. El producte ja es troba al mercat i el podem diferenciar amb un logotip verd que indica que està fet amb extracte d'estèvia. Burgos ha explicat el treball que han realitzat des del laboratori. Ha sigut un treball de fa almenys 3 mesos, treballant una miqueta en dosis, perquè tingués un gust correcte, que no canviés el gust original. Després també amb les visites que tenim a La Fageda, donar a tastar el producte, veure el comentari dels consumidors i una mica de retoc de producte. Tot això amb la base de les lleis i de les dosis que es poden aplicar i una mica el gust del mercat. Els qui l'han provat asseguren que ha millorat notablement el sabor. Doncs sí, he tastat el iogurt i jo el trobo una mica més dolç que el que hi havia abans, però un gust molt més agradable. Molt bo, m'ha agradat molt. La Fageda és coneguda pels iogurts, però també des de fa més de 2 anys ha tret al mercat gelats, una varietat de 5 productes fets amb la llet de les vaques, i fa poc més d'1 any que també han incrementat la gamma de productes amb 12 melmelades per a maridatges, uns sabors molt gourmets per acompanyar els esmorzars, els formatges o fins i tot carns i peixos. Si teniu ocasió, proveu els productes, ja que a part de tenir un valor social al darrere, treballen amb un gran valor qualitatiu. Tot és natural, bo i de casa.